aquí tenim una casa. I aquesta persona del mig és el llogater, el que viu en aquesta casa. Ella no es pot posar així de costat, sempre s'ha de posar mirant a una de les dues persones. Per què? Quan mira, ella és la paret de davant de la casa i ella és la paret del darrere de la casa. Sí? Anirem fent cases de tres, així tal com esteu, i hi haurà algú que es quedarà sense casa que pararà. Per exemple, jo puc dir llogater, el moment que jo digui llogater, tots els llogaters de totes les cases sortiran i buscaran una altra casa i la persona que para intentarà posar-se en un espai el que queda buit. Si es quedi sense casa, perd i para. Vale? Si, per exemple, jo dic, paret del davant, qui canviarà? Si dic paret del darrere, canviarà ella. I si dic casa, canviarà absolutament tothom. Tothom. I el que farem serà sortir de la casa i ràpidament, veus, ella, per exemple, pot fer una casa amb mi. Allà era llogatera i aquí no. El que es tracta és de fer una casa el més ràpid possible. Sí? Ho agafem? Va, posem-nos en grups de tres, a veure qui es queda sense. Va. Paret al darrere, paret al darrere. Cocos, com ha jugat el Covecocos? Van jugar també, no? Només ens podem moure per les línies. És a dir, jo puc desplaçar-me per una línia, val? Podem... Bueno, per, mira, com es diu això? Les... Els ratlles. Les juntes aquestes les podem utilitzar com a línies, si voleu, val? És a dir, només ens podem moure per les juntes i per les línies. Jo puc anar per aquí, el que no puc fer és això, eh? Això no va. No va saltar. Buscar la intersecció per anar per aquí. Imagineu-vos que aquí hi ha una rodona, la rodona també podrem utilitzar-la. Només ens podem passar per tota la pista, només per les línies. Val? I... Digues. Totes, totes. Les discontínues també, encara que estiguin tallades, les discontínues també. Val? I què farem? Ens desplaçarem per les línies amb les mans al cap. Val? Amb les mans al cap. Per exemple, ella va amb les mans al cap, val? I jo paro, jo faig aquest moviment, i la que malament jugo amb ella passa de tenir les mans al cap a menjar. Val? És a dir, que cada vegada hi haurà més gent que menja, per tant, potser jo vaig per aquí i me'n veu per darrere, em giro, em veu per aquí i llavors queda fet. I jo puc escapar per aquesta línia d'aquí. Vale? No puc saltar, només per línies. D'acord? Sí? Tothom ho té clar? Farem un joc de persecució, per exemple, jo paro, aixequeu-vos, vaig agafar aquesta noia, i el moment que la vaig agafar, ella es posa al costat de la noia. Quan estan en parella jo no puc agafar ningú. Vale? Amb dos no es pot agafar, però què passa? Què passa? Que aquesta noia, no li cau gaire bé aquella d'allà, li ve fer la punyeta i el que fa és posar-se aquí. El moment que es passa a aquest costat, què passa? Li sobra. Jo la puc atrapar. És a dir, per exemple, imagineu-vos que ella para i està a punt d'atrapar aquí. I jo vinc i li dic, vine, vés a agafar. Veus que ho poso aquí? Si ella no s'espavila i surt ràpid, val? I després, un cop ella ha marxat, jo no puc estar aquí tota l'estona aquí en parelles. M'he de separar, eh? No van estar tota l'estona agafats. D'acord? És a dir, en parelles... Es tracta de posar-nos en parelles, però es tracta també de fer-li la punyeta una mica a la gent i anar a buscar el que estan en parelles perquè surti el del costat contrari. D'acord? Sí?
Escolta la cistella, que surti de la cistella i es posa per tu mitja jugada. Ara, per on tres? Ara, per on tres? Ara, per on tres? Ara, per on tres? Ara, per on tres?